Ahora, dale al play. Es un secreto, no se lo diga a nadie. Es el secreto de las tortugas. ¿Eso qué ha sido? ¿Se ha rayado? Així d'animat comença aquest vídeo del Centre d'Ensenyament Superior Alberta Jiménez de Palma. És un lip-dub, una espècie de videoclip musical on es sincronitzen llavis, gestos i moviments. Un lip-dub és una iniciativa que van crear les universitats, on un pla seqüència, tota la universitat participa cantant i ballant i fent karaoke d'una cançó que ells escolleixen. Nosaltres hem triat El secreto de las tortugas del grup Maldita Nerea i Delincuentes. I per aconseguir-ho va ser necessària la col·laboració de 250 alumnes, un mes de preparatius, 2 dies de rodatge i 9 seqüències, a més d'un curiós sistema de gravació. Aquí vam aconseguir un estabilitzador per la càmera i vam poder fer tot el recorregut i donava un poc aquesta estabilitat que necessitàvem. El lot anava amb jo, anava darrere en la radiocasset i amb això me guiava tant a mi com a les persones que anaven ballant. Y ahora estamos camino de la frontera, disfrutando a poquitos la vida entera. L'objectiu és guanyar un concurs en el que hi participen 10 universitats. El premi són 3.000 euros i un gran concert. Els guanyadors es decidiran per internet. Registra't i vota'ns a Kevin. Performance, videoclip, art, no li busqueu etiquetes, és un lip-dub i és inclassificable.